Un aplaudiment per tots aquests que esteu mirant aquest vídeo des d'un mòbil que val 1.000 euros, perquè dieu que valoreu la qualitat. Però després un producte artesà de pagès us sembla car. Un aplaudiment a tots aquells que, quan hi ha un incendi, dieu «És que s'ha perdut tot això de cultivar la terra i deixar que els ramats pasturin pels camps». Un aplaudiment als que veniu a fer-vos la foto quan floreixen els arbres. Quan toqui comprar les ametlles, mirareu que siguin d'aquí, no? Sí. Un aplaudiment als que compreu la verdura més bonica i després és puro veneno. Un aplaudiment als que us ompliu la boca parlant de lo bonic que és el paisatge de la nostra terra i no moveu ni un dit perquè la treballem. De sol a sol, amb fred gelat i calor insuportable. Un aplaudiment als que envieu els vostres fills a llaurar el seu futur a la ciutat i no els ensenyeu a llaurar la terra. Un aplaudiment a les administracions que fan veure que ens donen tot el seu suport i només ens donen paperassa. Entre bancs i despeses. Un aplaudiment als il·luminats que ens imposen plaques solars en terres conreables i ens deixen les terres ermes de decoració. Un aplaudiment a la gent que no voleu que morin els pobles. Perquè no doneu accés a l'habitatge o a les terres als joves que volem quedar-nos. Un aplaudiment a la privatització i a l'espoli de l'aigua que hipoteca el nostre futur a la comarca. No necessitem cap aplaudiment. Ni un copet a l'esquena. Necessitem que entenguis que estimar-te la terra És valorar-nos a nosaltres. Les lleis actuals, la indústria alimentària. Les grans superfícies I els intermediaris? No cuiden la teva terra. Cadascú és lliure de fer el que vulgui, però amb els teus gestos quotidians. Hàbits de consum. I les causes que defenses. Estàs donant el teu vot al món que vols. I ara mateix, qui necessita aquest vot som nosaltres. Que som qui treballem les terres que tant dius que t'estimes.